Si n'anem al Pinós, que bona terra, que bé es veu, que bé es veu i que bé es menja al Pinós, i a més de veres. Bueno, ara parlem d'una altra cosa. Este matí l'alcalde del Pinós i diputat nacional, com saben vostès, Lázaro Azorín, junt a l'inspector de la policia local, Quintín Mohedano, el nou sergent comandant de la Guàrdia Civil, s'han dirigit a la població, i no és per a menys, les coses hi ha que fer-les ben fetes. A més, en un tono seriós, com toca, perquè estem lluitant tots contra un bitxo al que hem de doblegar. I això no pot ser. Tenim que tindre cuidado, precaució i guardar les distàncies, tan fàcil com la mascareta, la higiene i, per favor, el distanciament. Pinós, Lázaro Azorín, senyor alcalde, senyor diputat, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, amic Navarro. El primer de tot, personalment, alcalde, com estem? Estem bé, estem esperançadors, estem amb optimisme, perquè crec que encara que tenim preocupació, perquè és totalment compatible estar molt, molt preocupats, hem de tindre l'ànim en positiu, perquè, com bé deies, hem de doblegar aquesta curva i aquest bitxo, els responsables de poder treballar perquè no entre a les nostres vivendes, perquè no entre les nostres familiars, els nostres veïns, tenim tots aquesta gran responsabilitat que estàs tu comentant, que estàs dient. Espero que vosaltres també estigueu bé. Escolta, gràcies a Déu, sí, alcalde, diputat. Alcalde, este matí t'has dirigit a la societat en general, però especialment al teu volgut Pinós, per a parlar molt en sèrio. Això no és una broma, senyor alcalde. Així, entre tots, hem de remar en la mateixa direcció per a doblegar el bitxo. No queda altra, no, senyor alcalde? Així és. Nosaltres, este matí, a les 9 del matí, hem tingut primer una convocatòria de Junta de Seguretat extraordinària i urgent. En aquesta Junta de Seguretat ha estat present telemàticament la subdelegada de Govern, Araceli Poblador, ha estat també el capità de zona, Antonio Gárate, que és el jefe de la companyia, com bé sabeu, de la Guàrdia Civil d'Ibi, l'inspector jefe de la Policia Autonòmica, Fernando Gómez, junt al que després han fet aquesta compareixença que ve d'elles i que esteu ben informats. Primer hem tractat l'assumpte i després de la Junta de Seguretat han fet aquesta compareixença amb l'inspector jefe, com bé has dit, de la policia i amb el sergent del quartel de la Guàrdia Civil. I el que hem fet, la primera reunió ha sigut una coordinació. Nosaltres al Pinós, quan tenim aquesta limitació perimetral en altres comunitats, hem de tindre en compte que el Pinós és limítrof amb tres poblacions murcianes i una alacantina. Sí. Aleshores, nosaltres tenim moltes pedanies, tenim molt disseminat i, per desgràcia, tenim una incidència de 640,22 per cada 100.000 habitants i duem ja unes setmanes en el rànquing dels poblacions de 141 municipis i ciutats dels que més incidència. Aleshores, el que hem fet ha sigut primer demanar ajuda, col·laboració i coordinació. Coordinació és el resum d'aquesta Junta de Seguretat perquè a partir d'avui mateixa i demà el que anem a recolzar és el servei de la policia local, però també estarà l'autonòmica i la Guàrdia Civil per a conscienciar, per a fer pedagogia de la situació que estem vivint. Crec que és important que davant la situació tan dolenta de les restriccions, la majoria a un terç dintre dels espais tancats i d'un 50% a les terrasses, és una dada considerable que hem de treballar amb molt, molt carinyo amb tots els restauradors, amb tots els comerços, però crec que han de ser conscients de quines són les xifres que tenim així al nostre poble. I després de fer aquesta campanya per a sensibilitzar,
és quan ja la propera setmana hi haurà un treball de supervisió permanent. Nosaltres tenim la dada més alta i tenim una gran preocupació. I aquesta notable preocupació és una responsabilitat de tots, però crec que ara mateix nosaltres, al Pinós, necessitàvem un reforç, un recolzament, una ajuda, i des de la subdelegació de govern i des de la Generalitat van atendre al poble per aquest context geogràfic de carreteres que estem dient, i perquè, com deia, les dades que tenim al Pinós són molt dolentes i hem de ser conscients de que l'important no és si anem a estar sis en una taula en Nadal, sinó que el proper any puguem sentar-nos tots al voltant d'aquesta taula. Sí, senyor. Sí, senyor. Més clara òbvia, sí, senyor. Bueno, en mesures de seguretat, higiene, mascareta, distanciament. Jo vaig estar el diumenge passat al Pinós i en tota normalitat, a veure, complint la normativa. Si podem ser sis, som sis, no podem ser deu. I si hem de complir la normativa, hem de complir-la. I si tots ho fem, eixirem d'este forat. El no té preocupat, senyor alcalde, i no és per a menys, perquè... Quants habitants té el Pinós, senyor alcalde? No arribem a 8.000, falten molt poquets, 7.900 i alguna cosa. Vostè fixa en la dada, 640 contagiats d'una població de 8.000, pues, la veritat és que és per estar preocupat. Trellat i coneixement, senyor alcalde, no queda altra? Així és. Si les últimes setmanes estem tenint una mitja de 50 i o una miqueta més setmanals, són molts els que molts es contagin. Així és que nosaltres el que volem és demanar a la societat que complisca aquestes recomanacions per a que la transmissió puga frenar-se, i davant tot el que hem de fer és neutralitzar aquests problemes per a que la salut puga prompte recuperar-se, i davant tot tenint en compte que el nostre hospital, el del departament d'Elda, és llit de la mateixa, l'ocupació en els UCIs estan en un percentatge molt, molt elevat, i això crec que és una reflexió. Por, no, molt, molt, respecte, sí, i compliment d'aixes tres mesures que tu estàs dient, però hem d'incloure ara, per a la tardor i per a l'hivern, la ventilació dels espais tancats, distanciament, mascareta, rentar les mans en els gels i en els sabons, i a partir d'ara incloure eixa quarta, que és fonamental en tots els espais tancats, que encara que arribi l'hivern i el fred, cada X temps tenim que obrir les finestres i ventilar els espais on estiguem treballant, o inclús en els mateixes vivendes de cadascú. Estarem en contacte. Una abraçada molt forta, senyor diputat. Moltíssimes gràcies, una abraçada, cuideu-vos moltíssim, i que tingueu un molt bon cap de setmana. Igualment. Gràcies, alcalde.